Sí, però consellera, imaginin si els fa por signar que quan una companya li ha fet 3 preguntes, la tercera era qui signaria. Vostè se n'ha oblidat, és el típic lapsus freudià. I segon, quan la companya ha insistit, vostè no ha contestat qui signarà. Vostès no s'atreveixen ni a signar la convocatòria ni la compra de les urnes. I després, si em permet, si no fan el referèndum, el que haurien de fer és dir-ho clarament i convocar eleccions. La legislatura està morta. Crec que el que es confon és vostè. Jo he contestat a la pregunta, he dit que les decisions que es vagin prenent... Qui signarà, consellera? Qui signarà? Pregunta o contesto? Perquè les dues coses alhora no ens entendrà ningú i a mi m'agrada que la gent ens entengui. He respost. En cada moment i en cada decisió que prengui aquest govern anirem decidint i anirem informant, com ho estem fent ara. No estem en el moment de comprar urnes ni de comprar qualsevol altra cosa. Els informem que s'ha publicat en el Diari Oficial de la Generalitat un acord marc per l'homologació d'empreses. En el moment en què aquest expedient administratiu, aquesta contractació avanci, els informarem de com es concreta d'aquesta contractació i confio que de moltes altres que els despertarà el mateix interès.